càncer, nosaltres som Iago Rodríguez i Nadia Martínez i aquest és un espai on parlarem sense tabús de les malalties que ens poden afectar tant a nosaltres com als nostres familiars. I avui obrirem una pregunta crucial en tot això. Com comença realment el càncer de llengua? Comencem amb el primer punt que també hem apuntat. I és que pot semblar una malaltia llunyana tant de nosaltres com dels nostres familiars i semblants, però cada any a Espanya s'apunten i es denoten molts més casos de persones amb càncer de llengua i semblants, de càncer d'origen bucal. Veient, què és el càncer de llengua i com es desenvolupa? Primer de tot, hem de tenir en compte que aquest no és un càncer que es generi d'un dia cap a l'altre, sinó que s'acumula al llarg de la nostra vida i hi ha persones més propenses o menys propenses a que els hi pugui generar. Tenim en compte que coses com l'alcohol, els vàpers, tabac, fumar, entre d'altres que després explicarà millor la meva companya. Sí, després ho aprofunditzarem més. Molts d'aquests factors són l'origen a que s'acumuli un desgast a la nostra boca per a que algun dia es generi aquest tipus de càncer. I tenim en compte que és d'un carcinoma escamós, el que vol significar que és com l'altre 90%, o sigui, la majoria dels càncers a la boca, que provenen de cèl·lules escamoses. En molts casos no es pot determinar un únic factor, per al que diem. És una acumulació de tots els factors, que després explicarà millor la meva companya. I una cèl·lula sana pot acumular lesions genètiques, així com també metilacions, si et fas una ferida a la llengua puntualment, una estabilitat a la llengua. Molts d'aquests factors es sumen. Vale, ara, com ha dit el meu company, parlarem dels factors de risc del càncer de llengua i com poden ser més semellants. Principalment, el més potencial seria el tabac, òbviament. El tabac és una cosa que t'apodreix literalment la llengua en si. I fumar tant cigarretes com cigars de pipa o vàpers inclòs, això fa que el càncer oral sigui més propens. Després, un altre seria l'alcohol. I l'alcohol és el segon més potencial perquè et passi el càncer de llengua. I si ja barrelles el que és el tabac i l'alcohol, ja és una bomba explosiva que no et farà gens de res bé, la veritat. Disculpa, i com dius, m'acaba de sorprendre una miqueta que coses com l'alcohol o així també pot generar-ho. O sigui, és més bé totes les coses que desgasten la nostra llengua, no? No, perquè, per exemple, fa poc s'ha descobert també que per tindre el virus del papiloma humà també ho pots tindre. És una cosa que no se sabia des de fa poc, la veritat. Ostres, i és el virus del papiloma humà. Sí, la veritat és que... És més propens en homes o dones, això? O dona igual, és una miqueta... No, sí que quan ets home ets més propens a que tinguis càncer de llengua que si ets dona. No se sap ben bé per què, però és com que el cos de l'home és més propens a generar aquesta malaltia o malaltia. També un altre factor de risc podria ser la higiene bucal, quan una persona no s'arrenta les dents, no se cuida a si mateixa, i això ja, si fumes o si beus, tot això també pot provocar un càncer. I uns altres factors que no són tan comuns però també pot passar, pot ser també per menjar malament, per obesitat, és a dir, també, i també pot ser també per l'exposició solar. Això és una cosa curiosa, la veritat, jo no ho sabia, però resulta que si et dona molt el sol, especialment als llavis, pots provocar que també t'arribi a afectar la malaltia. Bueno, és veritat que és interessant, però potser fa més sentit amb el que parlàvem abans, no? Que és un càncer que s'acumula i no és que succeeixi d'un dia cap a l'altre. No, això és com acumulable. Sí. Exacte. Ara passarem també a parlar de com se manifesta aquesta malaltia, com comença i els signes d'alarma per conèixer per si alguna vegada passa o amb un familiar que... Exacte. No passa per alt, sinó tenir en compte aquest per anar al mèdic quan abans possible i prevenir qualsevol tipus de problema, no? Exacte, sí. Millor prevenir que curar, no? Se sol dir. Esclar que sí. Vale, doncs ara passarem i, bueno,
Què passa? Que moltes persones solen ignorar aquestes coses, ja que pot semblar com si fossin xorrades, però no ho són. Principalment que surtin ferides o úlceres que no cicatritzen després de 2 o 3 setmanes. És a dir, que si en 2 o 3 setmanes aquestes úlceres no se t'han cicatritzat bé, és millor anar al metge i a veure què et diuen. Després també et poden sortir taques blanques, que seria leucoplàsia, o taques vermelles, que és eritroplàsia, que són persistents. També pot ser per massa, nòdul o engrossament en la llengua del sol en la boca, és a dir, que se te pot inflamar la boca, possiblement, ja sigui pel sol o per una altra cosa. També per dolor bucal, o també pot ser que si te sangra espontàniament la boca, també pot ser per això, no per ferides, sinó perquè tens càncer també de llengua. També si tens com una sensació de dany a la mandíbula o a la zona bucal, també podria ser un altre símptoma. I així, per destacar, és rellevant destacar que... Bueno, esto lo cortamos. Esto lo cortamos. Vale, y ahora te pregunto. Córtalo. No, ahora te pregunto. Vale. Nadia, y digue'm, vale, ¿qué era lo que ibas a comentar ahora? És rellevant destacar que moltes lesions precanceroses apareixen con petites alteracions asimptomàtiques. Vale, pregúntame en plan, que si aparecen alteraciones, en plan, que si aparece... O te digo, ¿hi ha alguna cosa rellevant a tenir en compte? Vale, sí. Vale. Nadia, hi ha alguna cosa rellevant a tenir en compte respecte a aquest apartat? Sí, podríem tenir en compte, així com una cosa molt rellevant, és que moltes vegades surten unes ferides o lesions que es diuen precanceroses, que bueno, apareixen com petites alteracions asimptomàtiques, i per això és millor anar al metge o al dentista i que et facin una revisió bucal, i aunque sigui, jo què sé, al mes o cada cert temps. La veritat és que un sistema de prevenció, veritat? Sí, perquè no et passin aquestes coses. Ara comentarem unes dades més estadístiques, més numèriques, sobre l'origen, com succeeixen els casos i de més, que és important a tenir en compte, ja que podem saber-ne una miqueta més a fons sobre aquesta mateixa malaltia. I és que si el càncer es limita només a la llengua, sense afectar els ganglis ni a estructures veïnes de la llengua, la taxa de supervivència pot arribar fins a un 80-70%. Ostres. Pel que és una dada important a saber, ja que si això la persona que està notant els símptomes s'expandeix a més zones, sap que ha de tenir més urgència d'anar a una revisió que una persona que no. Una persona que no pot quedar-se més tranquil·la i anar igualment a la revisió per saber-ne que té un 70-80% de taxa de supervivència. També això tindrà una mica d'esperança, la veritat. La veritat. Continuem per la detectació precoç. Com millora aquesta el pronòstic? Perquè és important saber-ne, no?, els primers orígens del càncer, com comentava abans la meva companya. Alguns estudis indiquen que detectar-ho primerament, abans de que hi hagin uns símptomes més perillosos o de més, puja la taxa de supervivència fins a un 90% en els casos de càncer en oral, generalment, ja tant de la llengua com d'altres. Malauradament, saber-ne això és molt important perquè aquí tenim també una dada que ens comunica que el 75% dels casos es detecten quan ja està el càncer a una fase avançada i és més complicat arribar-ne, no?, a aquesta taxa de supervivència. Que pena. A Espanya comptem amb diferents fonts que ens comuniquen també que més de 8.000 casos s'apunten cada any només a Espanya. Després, aproximadament unes 1.500 persones moren cada any per un càncer de tipus oral a Espanya. La supervivència a 5 anys per a càncer oral es situa en 50% en molts dels casos, degut al retard que comentaven abans, a l'haver-se denotat, a l'haver-se d'anar a fer una revisió en una fase ja avançada del càncer. Vale, ara farem un petit resum de tot el que hem parlat durant aquest vídeo, per si alguna cosa no s'ha entès, pues que quedi clar ara en aquests últims minuts de podcast. Principalment volem dir que el càncer de llengua sovint comença amb canvis subtils, és a dir, que de primeres no ho notes, és una cosa que va com de pudor al boc.
i se sol veure amb lesions o alteracions que no solen donar importància perquè creiem que són llagues, a lo millor, o petites ferides que són sense voler, però no és així. És millor que quan passen aquestes coses anem de primeres a un metge o un odontòleg o a un dentista o a un costat on... Semblàs, no? Però el primer és important que inclús si pensem que és impossible que sigui això, anem a confirmar si és o no. O també podem buscar per internet una petita recerca, ni que sigui, que no perdem molt de temps i així ens quedem tranquils. D'acord, o sigui, una part important d'això mateix és prevenir el problema abans de que succeeixi, no? Una miqueta. Exacte, que en qualsevol símptoma que a lo millor presentis, això ho consultes amb el teu metge i ja et quedes tranquil. També nosaltres recomanem que és millor prevenir, és a dir, que deixeu els hàbits que siguin dolents, com és beure alcohol, tabac, entre altres, o vacunar-se, per exemple, del papil·loma humà, o rentar-te la boca, si vas a fumar o a beure, almenys després rentar-te la boca i així que no et passin aquestes coses. Realitzar aquestes activitats remuneradament, no? Sí, exacte. No que sigui una activitat constant ni molt danyina, sinó que sigui més controlada. Sí, també recomanem que també una vegada cap un temps que vagis també al teu ortodòleg i que a veure com va la cosa, que també està bé fer una revisió de vez en quan. Si voleu ajudar a la causa, una forma molt important seria compartir més informació sobre aquesta mateixa malaltia i parlar d'això amb els vostres companys, tenir-ho en compte i ja està. I si voleu compartir aquest podcast estaríem encantats, la veritat. I fins aquí el capítol 1, gràcies per escoltar-nos. I en el proper capítol parlarem de la situació actual del càncer de la llengua a Catalunya. Esperem que us interessi i ens veiem al pròxim capítol. Moltes gràcies. Adeu! Adeu! Si voleu ajudar a la causa, recordeu col·laborar amb la Marató TV3 i amb l'Associació Esportiva Escolar de l'IES Serra Llarga. Que el compte ho teniu aquí a baix a la descripció o aquí a baix ho tindreu també. Moltes gràcies!